Gràcies, senyor president. Membres de la taula, diputades, diputats, senyores, senyors que compareixen avui o que ens acompanyen avui, compareixo davant d'aquesta comissió per retre comptes de l'activitat de l'Oficina Antifrau de Catalunya durant l'any 2017. Estem contents de ser aquí, malgrat que sigui la darrera setmana de setembre del 2018 i parlem d'una activitat dut a terme el 2017, i ara fins i tot a mi em resulta a vegades que és difícil recordar algunes de les coses i han canviat, i si han canviat, doncs realment parlem d'això. Tractaré, per tant, de donar aquestes dades que en tot cas tots vostès les tenen a la memòria que es va adjuntar i que està a la seva disposició i que estan amb el detall que nosaltres considerem més oportú. Jo els puc avançar que les xifres considero que són positives, no excel·lents, perquè vull pensar que l'excel·lència és un objectiu al que s'ha d'arribar quan sigui el moment, però que en tot cas ho intentarem com un objectiu que tenim a llarg termini, però serien a bon ritme. El detall de la memòria del 2017 serà, com sempre, una exposició. Intentaré que no sigui plena de dades i xifres, però dono per fet que el document vostè sencer ho podran llegir o l'aclariran, i en tot cas els aclariré els dubtes que vostès tinguin. La primera qüestió que jo vull plantejar-les és que alguns de vostès, els que són diputats ja d'uns altres legislatures anteriors, han de recordar que amb el meu, en fi, la meva primera compareixença, el hearing, que, en fi, com es denomina en la versió anglosaxona, jo em vaig comprometre a presentar un seguit de directrius per al funcionament de l'oficina, i efectivament ho vaig fer, crec que va ser dos mesos després. Bé, voldria dir, i avui vull ja retre comptes d'això, que entre el 70 i el 80% del que es va dir en aquell moment, aquestes directrius s'han complert. I ara, si em permeten, faré una relació ràpida d'aquells aspectes que no s'han complert encara. Redefinir, d'acord amb el Parlament, la periodicitat i especialització del control parlamentari, que era un dels aspectes que hi havia allí. Canalitzar les denúncies de col·lectius estratègics com CECITAL, que són secretaris interventors, o els empresaris associats a alguna associació d'empresaris de la petita i mitjana empresa, o amb l'Observatori Ciutadà contra la Corrupció, XNET, vostè ciutadana. He de dir que les denúncies d'aquests col·lectius no ens arriben o no ens arriben amb la fluïdesa que caldria que arribessin si és que es troben. Per tant, això no és un problema parlamentari, és un problema de les organitzacions socials i de l'oficina antifrau. Però que, en tot cas, jo vull dir que això no hem aconseguit l'èxit que nosaltres voldríem. Revisar la col·laboració bilateral amb les institucions independents, subscriure un conveni amb el síndic de Greuges, que estem elaborant, el que de fet estem funcionant coordinadament, això no seria gaire greu, impulsar el seguiment del conveni amb la Sindicatura de Comptes, que ja està bé, i amb la Fiscalia. Vull dir, i això ho vull anunciar, tot i que no és un acte del 2018, perdó, del 2017, sinó des del 2018, que finalment es va subscriure un conveni a la Fiscalia General de l'Estat perquè s'integrés i col·laborés l'Oficina Antifrau de Catalunya amb l'àmbit de la Fiscalia Anticorrupció en un àmbit de l'Estat. Des del primer fiscal general amb el que vaig tenir l'oportunitat de pactar-lo, ja estàvem d'acord, però malauradament la seva mort sobtada va impedir-lo. La dimissió del segon va impedir la segona i, finalment, amb el tercer fiscal general, sí, s'ha subscrit ja en aquest cas. Però és l'any 2018. En tot cas, el que vull dir és que això s'ha complert, tot i que sigui tardíament. Fer un seguiment de les iniciatives del Pacte Social contra la Corrupció i de l'Observatori, que aplega les entitats associades i que també d'altres actors ciutadans, com són la Bústia, Ignet, xarxes, observatoris ciutadans. Això és qüestió que, evidentment, aquí sí que l'àmbit parlamentari té molt a dir, perquè realment és la iniciativa i la promoció ho han de fer vostès. Durant el primer trimestre del 2017, havíem de col·laborar amb totes les universitats per generar programes anticorrupció per estudis i mestratge postgrau. Estem participant nosaltres amb la Universitat de Barcelona amb un màster en què nosaltres donem un mòdul. Tenim col·laboracions puntuals, però no amb la generalització que a nosaltres ens agradaria.
a l'impuls de grups de treball amb participació de professionals antifrau per potenciar els estudis sobre temes claus i afavorir la transferència de coneixement d'agents externs, ara com ara universitats i altres centres. Algunes hem fet, però no també amb la difusió que nosaltres o amb la quantitat que nosaltres voldríem. Proposar i impulsar canvis de les lleis vigents i elaborar uns principis generals per a regular la protecció dels alertadors. Bé, el 2017 no ho vam aconseguir, però el 2018, de moment, tenim aquí dues proposicions de lleis que sembla que durant aquesta legislatura progressaran. Espero que així sigui. I estudiar mesures per desenvolupar la regulació de normes d'actuació i règim interior de l'OAC per garantir la protecció de les persones denunciants, que anirien en la mateixa línia, i, per tant, ratifico el que he dit ara mateix. Jo diria que durant l'any 2017 s'han resolt més expedients i, per tant, l'oficina ha tingut més capacitat de supervisió. Però també ha estat l'exercici el que ens ha ensenyat que el model d'oficina que es va crear amb la llei 14-2008 de 5 de novembre és un model que envelleix i que pot ser més eficient. Per això l'estem revisant nosaltres dins de les nostres possibilitats, tot i que he de dir que la modificació de la llei de l'oficina antifrau va quedar paralitzada per la finalització de la legislatura anterior i aquí la tenim. És veritat que, en fi, avui llegia a la premsa que de les propostes que es feien des de la presidència de la Generalitat estava una d'elles era aquesta. En fi, és cosa de vostès o, en tot cas, dels que van proposar la primera modificació i, en fi, que ens agradaria que anés endavant. Crec que vam fer moltes propostes nosaltres, crec que vam fer el futur del que ha de ser l'oficina, al nostre parer, evidentment, l'oficina antifrau, però, en tot cas, que vostès sàpiguen que és una necessitat que es pot fer amb peces sueltes o amb coordinació. I és evident que en coordinació tot funciona molt millor perquè té una mateixa idea, les idees molt clares. Es pot gestionar millor la que teníem el 2014, però això no la farà, si ha envellit i es quedarà d'aquesta manera, i es pot preveure quina és l'oficina que nosaltres volem per aquí 10 anys. Jo soc partidari d'aquesta segona posició. Però, no obstant això, hem fet algunes actuacions en aquest sentit. Hem posat en marxa la bústia de denúncies anònimes, que suposo que no tothom està d'acord amb aquesta, jo vaig defensar perquè sí. La seu electrònica, una gestió de recursos humans més adequada als temps que estem vivint. Projectes innovadors a la direcció de prevenció, com per exemple l'estudi de riscos de la contractació pública. Remarco també la participació de l'Oficina Antifrau en molts fòrums nacionals i internacionals d'estudi de les mesures de lluita contra la corrupció, de dret penal o de contractació pública o de la protecció d'alertadors. Com sabem, quan vaig prendre possessió, vam unificar dues de les direccions de l'oficina. L'anàlisi i investigació es van fer en una, tot i que he de dir que funcionant com una, des d'un punt de vista normatiu, com manca la modificació de la llei, han de continuar, i del reglament, han de continuar sent dos. Per tant, les dades que jo dono posteriorment per ser acords a la llei les he de donar com si fossin dos diferents. A veure, perquè m'entenguin els que no hagin estat seguint amb intervencions anteriors, les denúncies que entren a l'oficina, hi havia una secció que complia la funció de versemblança, de fer la valoració de versemblança, i si superava aquesta de versemblança, aquesta anàlisi de versemblança, que aquesta era la d'anàlisi, efectivament passava a les d'investigació, perquè enteníem que efectivament aquest era el sistema. Nosaltres enteníem, sí, sí, sempre s'ha de fer una versemblança, però la mateixa persona que rep la denúncia i fa primer el judici de versemblança, si l'exclou, ho deixa fora, i si ha de continuar, però la mateixa persona ha de continuar amb la investigació. Què passa d'aquesta manera? Que s'evita burocratització i, en tot cas, s'agilitza perquè la responsabilitat, des del moment que del tècnic que l'agafa, des del primer moment que la té, la continua fins al final. Pel que fa a la prevenció, i entrant ja en detalls a aquest respecte, podem distingir tres activitats fonamentals: una d'assessorament, una de formació i una tercera de creació d'eines de suport.
L'assessorament durant l'any 2017, l'oficina va analitzar i va emetre i, a més, informes de 44 projectes de disposició normatives. Gairebé s'ha triplicat el nombre del 2016 i la majoria de les recomanacions han estat acollides pels ens destinataris. A la memòria tenen vostès una relació detallada de quines són aquestes que s'han fet, aquest assessorament, aquestes al·legacions que s'han fet, en definitiva. Aquesta funció de l'oficina, vull dir, vull remarcar, subratllar, que no és menor, atès que ha de contribuir a crear un marc normatiu cada cop més resistent a la corrupció i al frau. L'espírit que inspira les al·legacions a projectes de normes no és un altre que ajudar a forjar una legislació més impermeable a les irregularitats derivades de conductes que impliquin manca d'integritat, conflicte d'interès o manca de transparència. Per temàtica, el 27% dels casos ha estat en qüestions de transparència. El 28% aproximadament als reglaments orgànics municipals, un 18% a la convocatòria de subvencions i un 11% a les propostes de còdics ètics. S'ha de dir també que hi ha algunes que són de caràcter internacional, com va ser la directiva que va plantejar, es va plantejar en l'àmbit comunitari, o algunes de les propostes que es va fer que van vindre d'uns altres governs, d'altres governs autonòmics, com va ser el govern d'Andalusia, que amb un dels seus decrets es va demanar que nosaltres féssim les al·legacions que consideréssim oportunes i van fer les nostres consideracions per ells. A més, durant l'any 2017, l'Oficina Antifrau de Catalunya ha respost a 3 consultes no vinculants i vull comentar-les una en concret, que és un exemple que jo crec que queda clar. És un exemple d'assessorament que ens agrada fer. El Comitè Assessor d'Ètica Pública va sotmetre a la consideració de l'Oficina Antifrau una proposta de recomanació relativa als càrrecs personal directiu de l'Administració de la Generalitat i el seu sector públic, sobre la possibilitat o no de participar en òrgans de direcció o executius de grups d'interès i especialment si es tractava d'entitats sense ànim de lucre i amb l'objecte i missió concurrent amb l'interès general. He fet servir aquest exemple perquè l'informe sobre la gestió dels conflictes d'interès, recordaran vostès que l'any 2016, conflicte d'interès al sector públic de Catalunya, es manté ara com una eina, van presentar-lo aquí al Parlament, ha estat editat pel mateix Parlament i és un compendi, jo crec que molt rigorós i acadèmicament important, tot i que darrerament aquestes coses no són com caldria segurament, però en tot cas nosaltres ens podem sometre efectivament, perquè està fet amb tot el rigor, amb tot el rigor acadèmic i a més amb totes les aportacions que es podien fer. És una eina remarcable en la gestió dels conflictes i el dia a dia de les institucions catalanes constata les febleses del sistema de gestió de conflictes d'interès. I la veritat és que també subratllem les vegades que no es compleix. I ja ho vaig dir fa un any, insistint en la qüestió, el que ens preocupa és que no hi hagi iniciativa parlamentària per modificar aquesta realitat. Seria molt pertinent que podria ser l'Oficina Antifrau, assumís noves competències en el sentit de controlar, com a autoritat especialitzada, el control dels conflictes d'interès en la gestió de registres i béns i interessos. O pot ser amb la resolució dels conflictes, o pot ser amb el registre, pot ser totes. En definitiva, és una decisió que prendran vostès. La veritat és que fa uns dies el conseller de Polítiques Digitals i Administració Pública, en la comissió corresponent d'aquest Parlament, el mes de juliol, va fer referència a la voluntat de regular els conflictes d'interès i la digitalització dels processos. Els demano per una reflexió. Si és bo que això ho faci l'executiu, o és millor o més rigorós que ho faci una institució independent? Sí, l'oficina o no sigui l'oficina. En tot cas, l'oficina està preparada per això i ha fet els informes corresponents. Lligada, és una oficina, per l'altra banda, que està lligada al Parlament i que pot donar aquest servei a totes les administracions de Catalunya. Li diria també que nosaltres hem estudiat a fons aquesta situació i en aquests moments estem en condicions de donar dades concretes, de donar costos, de donar quantitat de persones que incrementaria l'oficina, etcètera, etcètera, en aquest sentit, si és del seu interès en les iniciatives parlamentàries que en el seu cas segueixen.
estaran amb mi que aquesta és una feina indispensable. Sempre que, com nosaltres diem i remarquem, i me l'hauran sentit més vegades, sempre que hi hagi fons públics i capacitat de gestió, hi ha risc. I això és el que hem de minimitzar. I hauríem d'evitar que es produeixin aquests actes que després, primer són de risc, però després són de corrupció. Pel que fa a l'àrea de formació, a la direcció de prevenció, l'element indispensable per lluitar contra la corrupció, crec que, en fi, ha participat o ho hem fet el nostre... Ho hem fet arribar, en definitiva, de manera directa, a prop de 700 participants amb les línies de treball que nosaltres hem proposat. Que aquestes són alertadors sobre la corrupció, gestió de conflictes d'interès en les organitzacions públiques, riscos de corrupció i per la integritat de la contractació dels ens públics, participació, que és la nostra que les he mencionat abans, el màster de corrupció de la Universitat de Barcelona sobre prevenció, control i reacció davant de la corrupció, public compliance, bon govern i bona administració. La valoració mitjana de totes aquestes intervencions de formació ha estat un 8,49 sobre 10. Crec que és bona. El resultat no ha estat dolent ni molt menys, sinó que ha estat bo. Un altre projecte de formació que nosaltres vam plantejar el 2017 va ser l'educació per potenciar la integritat a l'esport. L'Oficina Antifrau va fer una aposta per incidir a l'educació dels joves amb accions de sensibilització sobre el valor de la integritat i dels seus efectes individuals i col·lectius. Per això es va plantejar el disseny de campanyes d'acció de sensibilització sobre l'ètica i l'esport. És una manera d'arribar més fàcilment a la gent més jove i que és on la integració dels valors és més important perquè es puguin continuar després. En aquest context, durant el darrer trimestre del 2017, es va elaborar una eina audiovisual de potenciar la integritat de l'esport, que es deia, titulàvem nosaltres, Planta cara al joc brut, que poden veure vostès a l'oficina, a la web de l'oficina, ja ha tingut unes 110.000 visualitzacions a les xarxes socials i ha estat també incorporada com a recurs pedagògic per al Departament d'Ensenyament. Malgrat que ens agradaria que tingués més difusió i sobretot que aquelles institucions que tenen a veure amb l'esport la poguéssim admetre també com una activitat. M'estic referint a les federacions, etcètera, etcètera, que també en aquest sentit crec que seria d'interès per ells. D'altra banda, la Direcció de Prevenció ha treballat en un projecte transversal, crec que és un projecte molt important, molt sòlid, que és l'estudi sobre els riscos de la integritat en la contractació al sector públic de Catalunya i l'elaboració de propostes per part de l'oficina als diferents poders públics amb responsabilitat en aquesta matèria. Aquest projecte s'ha planificat en dues grans fases. La primera, de diagnosi sobre l'estat de la qüestió, que comprèn 2017-2018, i la segona, amb l'elaboració i difusió de les propostes que fem, que serà 2018-2019. He de dir que un dels aspectes que nosaltres hem considerat és que no podíem esperar al final per donar tota la informació, perquè si no perdia una mica la idea d'on procedia, i el que hem fet és elaborar-lo amb 8 documents. D'aquests moments, a les pàgines web, a la pàgina web de la nostra oficina, tenen vostès els 4 primers, que són suficients en si mateixos. Quan s'analitza els riscos que hi ha amb la contractació o amb l'àmbit de licitació o amb un altre àmbit diferent, ja aquest ja és suficient, ja està valorat. Serà, efectivament, més tard quan nosaltres fem la proposta, però en tot cas ja dona una idea per on van les qüestions que nosaltres hem de dir. Hem participat, i això també ho he de dir, que és que aquest mateix informe ja ha estat presentat perquè ens han convidat a jornades i congressos amb el que vull remarcar, l'organitzat sobre la funció de les agències en la prevenció de la corrupció, organitzat per l'Institut de Dret Penal Europeu i la vicepresidència de la Junta de Castella-La Manxa, però sobretot, des d'un punt de vista científic, la presentació d'aquest treball que metodològicament no era pròpiament de dret penal, sinó de metodologia de com averiguar les qüestions, que van ser convidats a una reunió que es va fer a Santiago de Compostela, en la que s'estava plantejant totes les investigacions que es feien a tot Espanya sobre la de les universitats en matèria de dret penal. Amb aquesta reunió per posar en comú
totes les investigacions que s'estaven fent, vam ser convidats nosaltres perquè es posessin també la nostra investigació. Vull dir que no són coses que es quedin en l'àmbit tancat de l'oficina, sinó que en l'àmbit universitari també són conegudes i valorades i acceptades. Faig un parèntesi per parlar-los del present i del futur i les comentaré que una proposta que estem treballant a la Direcció General de Contractació de la Generalitat, que consisteix en l'assumpció de les funcions en la normativa sobre contractes del sector públic, que assignen a l'Oficina Independent de Regulació i Supervisió de la Contractació. Alguns de vostès, alguns grups parlamentaris, jo he demanat tenir una conversa amb tots els grups parlamentaris i estic pendent de, algun ja s'ha fet i uns altres està pendent de l'agenda que tinguin vostès, però en tot cas per explicar-los, perquè el que no oblido és que la nostra institució és una institució parlamentària, per tant és aquí en aquest àmbit amb el que s'ha d'explicar. Es proposa que s'assigni a l'oficina funcions de supervisió externa de la contractació del sector públic de Catalunya, que de fet en gran part les té atribuïdes ja de manera genèrica en aquesta matèria, perquè és la funció de l'oficina. El problema de la funció és que llavors ens trobem més tard, perquè la reacció depèn d'una denúncia i per tant sempre ens arriba, diguem, tard. Si poguéssim intervindre de manera, diguem, d'ofici i abans, sobretot en un àmbit ja primerenc, amb el que és la gestació de la contractació, estaria molt bé. No és un invent nostre, en definitiva no és un invent nostre. De manera general s'assigna la llei a l'Oficina Antifrau, ja ho he dit, però aquesta proposta deriva de les directrius del Parlament Europeu i del Consell, amb les concretes en la 2017 i en la 2014, i de la transposició que ha fet l'Estat espanyol mitjançant la llei 9/2017 de 8 de novembre de contractes del sector públic, concretament l'article 332, que parla que en les comunitats autònomes pot haver una oficina d'aquest tipus. És veritat, pot haver una oficina d'aquest tipus, però aquí ja la tenim, o almenys parcialment, no per totes les funcions que tenen, però parcialment, i no volem introduir-nos en altres funcions que no són pròpiament nostres, però en les nostres que tinguéssim aquesta possibilitat. Com les he dit, també estem intentant explicar-la a tots vostès i fins segurament en els propers dies tindrem amb tots els grups parlamentaris i haurem mantingut la nostra conversa i explicació d'aquesta qüestió. Sobre investigacions i anàlisi d'investigacions, el 2017 ha estat un any en què s'ha resolt un major nombre d'expedients des de la posada en funcionament de l'oficina, amb l'àrea de versemblança. I ja l'he explicat abans què és el que havíem fet. Diguem, en la primera part, hem resolt 211 expedients d'avaluació de versemblança, que això suposa un increment respecte al 2016 del 26%. Per tant, s'ha treballat tot el que... O sigui, estem intentant treballar al límit de les nostres possibilitats amb els recursos humans que nosaltres tenim en aquest moment. En aquest sentit, destaca també que una vegada conclosa aquesta fase d'anàlisi dels 211 expedients, s'ha tramitat un nombre molt superior d'inici d'actuacions d'investigació respecte als anys anteriors. En concret, l'any 2017 s'han iniciat 104 expedients nous d'investigació, que això suposa un 48% dels expedients que han passat d'una fase a l'altra fase, no? El 5% dels casos d'expedients d'anàlisi prèvia de versemblança s'ha acordat la interrupció de l'expedient en haver constatat que els fets eren considerats objecte d'investigació per a altres òrgans. Bàsicament era o un jutjat o el Ministeri Fiscal, que estava en un expedient d'investigació amb aquest aspecte. Per tant, que tenia rellevància penal i llavors per imposició de la llei nosaltres hem de suspendre la nostra actuació. També he de dir que, i això tendria a veure amb el 2018, però que en tot cas, després de les darreres convenis que s'ha fet, s'ha notat un canvi de tarannà, de manera que ja el Ministeri Fiscal, quan considera que el seu fet, el que està investigant ell de motu propio, no que li hem enviat nosaltres, sinó que l'estava investigant de motu propio, no és constitutiu de delicte, el mateix Ministeri Fiscal ens està reenviant a nosaltres perquè nosaltres veiem si allò s'ha comès algun tipus d'infracció administrativa i com hem d'entrar. És una cosa molt novedosa que demostra que la coordinació finalment està funcionant. En l'evolució anual del nombre d'expedients resolts, com les he dit, era aquesta del 26%. Durant l'any 2017, Antifrau ha rebut un total de 154 denúncies.
La mitjana de denúncies rebudes al període 2010-2016 és de 152, per tant, estem a la mitjana, no és gaire diferent. Estem una mica per sobre de la mitjana, però són dos, i si les comparem amb les rebudes en exercicis anteriors, s'observa una tendència de baixa i d'alta. Sobre el 2016, i ara m'explicaré més, han baixat un 11%. Respecte al 2014, han baixat un 5%, i respecte al 2013, un 6%. Però, en canvi, han augmentat sobre el 2015 un 1%, sobre el 2012 un 6%, sobre el 2011 un 27%, sobre el 2010 un 5%. La del 2016 és la que en principi ens va preocupar més i té una explicació concreta. Vostès recordaran també, quan jo faig càrrec de l'oficina i ho exposo, en fi, amb aquesta comissió, crec que va ser també, amb la memòria, trobo que hi havia un seguit de denúncies que no s'havien tramitat, que s'havien quedat paralitzades. I el que faig en aquell moment és donar una instrucció de recuperació de les mismes i de començar una altra vegada, perquè en algunes havien passat més de 6 mesos, que és el límit de l'exercici de l'acció, i que es mirés, es valorés si hi havia prescripció. En el cas que hi hagués prescripció, s'activaven i no hi havia més, i en altres cases es recuperaven. I això explica que el 2016 hi hagi més valoracions de versemblança, perquè es torna a començar sobre un munt de denúncies que ja estaven allà però que no s'havien tramitat i que continua. Per tant, que hi ha alguna, per dir-ho d'una manera molt planera, que està comptabilitzada tècnicament dues vegades. I ha donat dues vegades feina, o passa que una vegada no es va fer. Aquesta és una altra qüestió. L'evolució de les denúncies comparant als anys 2010-2017, veuran que en aquests moments hem tingut el 157, vostès tenen allà un quadre, ho podran bé. Respecte de la tipologia del denunciant, es repeteix la tendència de l'exercici del 2016, només un 8% de les denúncies han estat presentades per personal, funcionari o treballadors públics. Això sempre hem dit que era molt, molt, molt poc. Pel que fa al resta de les denúncies, el 77, el 50%, han estat presentades per particulars. El 19% per grups polítics, el 21% per persones anònimes, i pels sindicats un 5% i un 3% per expedients d'anàlisi de versemblança que estaven incoats a iniciativa pròpia de l'oficina. Vull avançar-les perquè no les esperarem l'any que ve per dir-los ara. Des que es va posar la bústia de denúncies anònimes, han baixat les denúncies de tota mena presentades, sobretot les de funcionaris, però han augmentat exponencialment les denúncies fetes a la bústia anònima. Per tant, jo el que vull dir, en primer lloc, s'ha d'agilitzar la llei de protecció als alertadors, i també vull avançar un aspecte. Com l'he dit abans, nosaltres estem en contacte i participant en feines, en treballs que es fan a nivell europeu, bàsicament. Amb l'Europa, amb Partners in Corruption, nosaltres estem treballant. S'han format 4 grups. Un dels grups, no li dono quin serà el resultat perquè encara està incipient, però solament el fet que s'hagi creat aquest grup de treball ja és significatiu, que està, a més, liderat per Alemanya i França, és a dir, dos països nucli de la Unió, però que, a més, tenen ja molta experiència en aquest sentit. Bé, doncs s'està plantejant la bústia anònima en el sentit que hem creat nosaltres, perquè els efectes de les lleis de protecció que tenien ells no són prou efectius. I, per tant, es valora exactament quines repercussions té obrir aquesta possibilitat. Bé, nosaltres la vam posar, la bústia anònima la vam posar en funcionament a l'11 de desembre del 2017 i ens permet tenir dades de futur. Al futur segurament la distribució no la podrem fer com l'hem fet ara, de quin era l'origen, perquè no ho sabrem, de fet no ho sabrem. Jo el que puc assenyalar ara és que en quasi 10 mesos del seu funcionament, que ha estat d'èxit, de gener a setembre del 2018, ja no són dades que formen part d'aquesta memòria, però en tot cas són així, a través de la bústia han entrat 62 denúncies. Fixi'n que l'any passat van entrar en total 154. 62 denúncies, que això representa el 49% de totes les denúncies rebudes, fins al 20 de setembre antifrau.
Bé, això mereix una reflexió i tots ens hem de posar a reflexionar sobre aquesta qüestió, el significat que té, què té de positiu, què té de negatiu i, si, en fi, exactament quina és la posició que ens hem de plantejar. Vam posar en marxa, ja et dic, el 9 de desembre del 2017, i el desembre del 2017 sol van entrar dues denúncies, perquè, per tant, no són significatives en el que hi havia. De les actuacions d'investigació s'han tramitat 253 actuacions, incloses 5 col·laboracions institucionals, de les quals 49 han estat closes o 8 interrompudes. 49 actuacions d'investigació closes, s'han arxivat 14, 33 actuacions no arxivades durant l'any 2017 s'han tramès 38, informes raonats, 29 dels quals s'han adreçat a entitats locals i entitats vinculades, 7 a la Generalitat de Catalunya i entitats vinculades i 2 a fundacions. Aquesta actuació d'investigació també ha donat com a resultat una recomanació raonada amb un ajuntament en una situació de possible conflicte d'interès. D'altra banda, a proposta de la Direcció d'Anàlisi i Investigació s'han resolt 20 comunicacions a autoritats competents. És a dir, després d'haver fet tot això, a vegades nosaltres també el que fem, fins i tot amb un arxiu o amb l'altre, és fer una comunicació per explicar exactament al nostre parer quines podrien ser aquelles conductes, aquelles maneres d'actuar que podrien millorar-lo. 2 derivades d'actuació de 2015, 6 comunicacions al Ministeri Fiscal, perquè nosaltres entenem que el Ministeri Fiscal ho ha de conèixer. Amb això, he de dir-li que el Ministeri Fiscal, la nostra relació ha millorat substancialment, perquè fins i tot el Ministeri Fiscal ens demana a vegades que li passem totes les investigacions nostres de fets que s'han arxivat. Amb una raó, perquè en un àmbit determinat la possibilitat d'ingerència que té l'Oficina Antifrau és molt limitada, i, de totes maneres, vista des d'una perspectiva com és la del Ministeri Fiscal, que té més capacitat de veure això, i les posaré un exemple, és important per ells. Nosaltres podem arribar a la conclusió que un contracte en què concorren 3 empreses, doncs que no hi ha col·lusió, no hi ha cap, i nosaltres arribem a la conclusió que aquest era correcte, o almenys que no ho veiem res. Però, clar, el Ministeri Fiscal, que ha fet una actuació d'un escorcoll dins d'una empresa d'elles i s'ha trobat dins d'un calaix la documentació de les altres dues empreses, té una perspectiva diferent. Per tant, per això ens demana, escolti, enviem també aquestes que vostè pensa que no tenen res a veure, perquè amb les dades que jo tinc les posicions són diferents. I això és una conseqüència de la coordinació, d'altra manera. L'accés a la informació, anant una mica ràpidament, el president em perdonarà si em dona 5 minuts més que pugui, s'han fet 86 sol·licituds d'accés a la informació de l'oficina. 66 han estat estimades, 10 han estat estimades parcialment i 8 han estat desestimades. En 2 procediments s'ha produït el desestiment de la persona sol·licitant, que no es va identificar. La mitjana de temps de resposta aquí és francament bona, la mitjana, que és de 14 dies. És força bona en aquest sentit. La majoria de les sol·licituds que ens demanaven informació sobre l'estat del procediment d'investigació. Mitjançant 23 sol·licituds s'ha volgut tenir accés a una documentació concreta relativa a alguna investigació i en 2 ocasions la persona sol·licitant ha interessat sobre l'organització o funcionament o pressupost de l'Oficina Antifrau. Tenen un quadre que ho explica tot això amb correcció. Permeti'm, i ara molt ràpidament, però un dels aspectes que són més, en fi, passats i que una memòria d'activitats, al final, que són els recursos humans i el pressupost. Però he de dir, és que hem fet molta, molta, molta feina durant aquest any 2017. Amb indicacions, primer, hem seguit rigorosament les indicacions de l'oïdora del Parlament, que és la que ens segueix a nosaltres, perquè estiguem o no estiguem d'acord, la instrucció, insisteixo, estiguem o no estiguem d'acord amb la indicació que es fa, primer es compleix, que aquest és el criteri que es dona a l'oficina. Primer es complirà i després ja discutirem, en tot cas, si té raó o no té raó o com una altra cosa s'ha de plantejar. Però en tot cas ho farem. En l'àmbit d'administració hem regularitzat la contractació pública en compra centralitzada, procediments de contractació, d'alta en la plataforma de serveis de contractació pública de Catalunya, amb el sistema de gestió comptable, que era, en fi, era un Excel, s'ha implantat un programa de gestió de comptabilitat pública de la Generalitat, el GECAT. S'ha de dir que és massa programa per tan poca oficina.
i per tant tenim dificultats per seguir-lo, la gent troba certes dificultats, però de moment tenim aquest i jo crec que ara quan ja ho sapiguem fer funcionar molt correctament ja no tindrem tanta problemàtica. I després hem creat uns barems de formació i d'assistència als òrgans de selecció i provisió de personal. En fi, la relació de llocs de treball que hem modificat hem fet desaparèixer els vincles múltiples de llocs de treball. És a dir, no pot ser que un lloc de treball tingui eventual, laboral i funcionari. Nosaltres el que hem fet és fixació per cada lloc de treball, una categoria i un grau retributiu concret i la desaparició de la possibilitat que els llocs de treball de personal tècnic puguin tenir un vincle eventual com el que havia. Bé, respectem tot el possible, el que és l'estatut bàsic de l'empleat públic, i hem fet dotacions de 4 llocs de treball amb tècnics, dotació de 3 nous llocs de treball de tècnic amb vinculació laboral que es proveeixen mitjançant un procés de selecció. Sempre estem fent uns sistemes de selecció en tots aquests i no vull amagar una qüestió que ha estat sempre polèmica, però des del primer moment jo ho he defensat. Nosaltres respectem la publicitat, la lliure concurrència i, en tot cas, el valor de les persones, dels coneixements que té la persona. La qüestió és que nosaltres no tenim una organització que tingui un estatut de funcionaris de l'oficina, sinó ens nodrim de funcionaris de fora de l'oficina. Per tant, el que no volia aquest director és crear un estatus de funcionari de l'oficina que no és funcionari de l'oficina, però que està fixa de la mateixa manera. Per tant, els nostres nomenaments finalment acaben per un nomenament del director. Per les puc dir amb tota absoluta seguretat que això es fa amb lliure concurrència, amb publicitat i amb mèrit i capacitat posar-los en primer lloc. Per tant, les garanties, els que són els valors de la contractació de personal, hi són plenament. Hem implantat un sistema de control d'horari de 40 hores. Recordem, a vegades es diu, bueno, l'oficina. L'oficina es treballa més hores que en l'àmbit de la Generalitat. Cert que a l'estiu no, que a l'estiu es treballen 37 i mitja. I el que sí que hem fet és flexibilitzar-lo perquè sobretot la conciliació de la vida familiar i personal es pugui millorar, que teníem algun problema en aquestos. Compliment i qualitat d'objectius. En tot cas, si hi havia la paga que es vinculava, que havia aquesta de qualitat, es vinculava al compliment d'uns objectius, desenvolupar-lo en uns trams, de manera que el compliment d'horari, l'assistència, el compliment d'objectius i la valoració que feia el responsable de l'àrea eren elements determinants per aquest càlcul. I he de dir que això ha tingut bastant èxit i a més afavoreix el compliment de tots aquests paràmetres. Acabo ara senzillament per recordar-los que l'any 2017, que va ser un any electoral, nosaltres vam proposar a tots els partits polítics incorporar als seus programes electorals, concretament, mesures en matèria d'integritat, ètica pública, transparència i adopció. Jo vull recordar-lo ara perquè la majoria dels partits polítics ho van imposar d'una manera explícita o a vegades de manera literal, altres vegades amb essència, amb valor, que és el que en el fons també podria ser interessant, però que en tot cas que ho recordin ara que s'ha conformat el Parlament, que això seria bo que es complís. He de dir que l'oficina en aquest sentit ha estat molt valorada, perquè jo mateix he comparegut amb invitació amb una col·laboració institucional com era la de comparèixer davant de la Comissió per a la Qualitat Democràtica, per a l'Auditoria de la Qualitat Democràtica i la Lluita contra la Corrupció i les Reformes Institucionals i Legals del Congreso de los Diputados, amb el que es va estimar quina era l'opinió que tenia l'Oficina Antifrau per les feines que havia fet i els treballs que havia fet, que com jo vaig dir en aquell moment, nosaltres no tenim competència en l'àmbit dels partits polítics, almenys de moment, però sí que tenim molta experiència amb les patologies que són conseqüència d'aquesta irregular situació que es pot plantejar dins dels partits polítics, perquè nosaltres el que veiem després és la patologia que es produeix. I això ens permetia saber exactament una mica seguir la conducta. Podria parlar-los molt més, però en tot cas em perdonaran que ja m'he excedit amb el temps que m'han donat. Moltes gràcies per la seva atenció. Moltes gràcies.